Basicul va sorgir arran d'una iniciativa de la mateixa universitat d'intentar promocionar una mica la ràdio universitària. Aleshores vam veure opcions, vam juntar 3 o 4 companys i vam creure que seria divertit dedicar una estona a la setmana a fer un programa del que realment ens agradava, que era el futbol i els esports en general. Aleshores vam presentar 4 idees, ens va semblar bé en Palau, el professor que ho porta, i bé, vam començar. La veritat és que tenim bastanta llibertat, mai ens han acotat massa ni els temes ni el temps, i bé, realment ens ho passem molt bé, fem el que volem, parlem d'esport en general, sobretot parlem molt del futbol i del Barça concret, que